Benvinguts i benvingudes al serial d'entrevistes a alcaldes del territori per conèixer l'actualitat municipal de tot allò que ens envolta al nostre territori. Avui tornem a marxar al Baix Camp per conèixer l'actualitat municipal d'un altre dels municipis importants de la comarca. En aquest cas, marxem fins al Musté per conèixer tota l'actualitat municipal ara que ja acabem aquest any 2022 i aquest inici de 2023. Ho fem amb el seu alcalde, l'Àngel Xifré. Alcalde, benvingut i molt bon dia. Bon dia i gràcies per haver-nos convidat. En primer lloc, alcalde, preguntar-li sobretot aquest mandat, perquè ara el 2023 finalitzarà. Ha sigut un mandat complicat, sobretot marcat per la pandèmia. Com s'ha refet el Musté en tota aquesta gestió, un mandat marcat per la pandèmia? Bé, tal com has dit, doncs, la pandèmia doncs, ha marcat molt aquest mandat, que va començar el 2019, a més, amb la complexitat, sobretot últimament afegida, de la guerra a Ucraïna, que ha fet, doncs, per exemple, hi ha hagut tots els problemes de preus de la llum o la pujada dels preus dels materials. Tot això ha fet molt complex. Vull dir, vam començar el mandat doncs, amb una sèrie de propostes a fer, no? Que algunes els hem pogut fer, d'altres no, sobretot per provocar per aquesta pujada de preus, que ha fet doncs, que algunes licitacions que havien fet hagin quedat desertes, o obres que s'han adjudicat i que veiem que els empresaris, diguéssim, o les empreses que se'ls ha adjudicat, doncs, porten problemes, no? Però, de fet, una de les iniciatives municipals que s'han fet i que són complicades de fer és el que han congelat un altre cop els impostos i taxes per aquest 2023. Com es fa? Perquè és complicat, no? Que poder-ho arribar a realitzar, no? I que serveixi com a mirall d'altres municipis en un moment tan complicat per la pandèmia, a mirar pel ciutadà, no? Que està passant malament i per això s'han congelat els impostos i taxes al Musté. Sí, bé, no cal recordar la inflexió que tenim aquests moments, una inflació que supera el 8%, no? Llavors nosaltres com a Ajuntament ja portem uns quants anys, no només aquest any, portem uns quants anys que mirem d'ajustar al màxim doncs, les taxes o pràcticament no es toquen. Som un Ajuntament molt sanejat econòmicament, vull dir, cada any doncs, quan se fa el tancament sempre tanquem en positiu, i donada la situació d'aquest any, que estem, tal com he comentat, no? Amb la inflació que hi ha, que afecta totes les cases, només cal anar al supermercat i veure com han canviat els preus a dia d'avui de fa 6 o 7 mesos. Creiem doncs, que com a Ajuntament almenys contribuir a no empitjorar l'any 2023 doncs, a les economies familiars, amb allò que nosaltres podem, que són les taxes municipals. I com ha sigut aquesta gestió de sanejar, no?, l'economia, perquè el Musté ha tingut aquest creixement d'un deute també de fa anys, però que s'ha anat sanejant a poc a poc. Com s'aconsegueix tot això? Amb molta feina, suposo, però clar, per servir com de mirall, no?, en altres municipis. Bé, nosaltres vam arribar a la crisi del 2008, parlo ja de fa 14 anys, doncs, que vam aconseguir en aquell moment sanejar l'Ajuntament. Des de llavors som un ajuntament, des del 2008, que sempre els tancaments sempre han sigut positius. Evidentment, com se fa? Doncs sent molt curosos amb la despesa. Bàsicament és això, no? Mirar, mantenir els ingressos. De fet, durant aquests anys, si féssim la seqüència, no la tinc, però si féssim la seqüència, pocs impostos han pujat o poques taxes han pujat. I el que en fem, doncs, sobretot, és vigilar molt la despesa, no? Que la despesa no es dispari. Vull dir, sobretot doncs, és tenir aquesta cura, de saber els ingressos que tens, no estirar més la braça que la màniga i, sobretot, doncs, totes les inversions que puguis fer, doncs, que aconsegueixis els màxims subvencions possibles per poder-les fer. Parlem ara de matèria municipal en medi ambient, en aquesta cursa al 2030 que tenen molts ajuntaments també com a data de marcar del calendari. De fet, al Musté vam conèixer fa pocs dies el nivell de recollida de roba sostenible amb més de 2.200 quilos aconseguits en el primer semestre del 2022. També aquesta tasca, no?, que cal fer a tots els vilatans, no?, a com fer aquesta reorganització, sobretot de roba sostenible. Bé, aquesta notícia, la notícia la vam donar perquè, vull dir, realment és fins a cert punt impactant, vull dir, 2.800 quilos, no?, recollits en un any, o no, en un semestre, em sembla que era. Vull dir que, déu-n'hi-do, la conscienciació per al que fa la roba. No tant amb el que fa la recollida selectiva. Per exemple, estem amb uns índexs de recollida selectiva
que tret de la fracció vegetal, diguéssim, el que surt, diguéssim, dels jardins, és d'un 25%. I ara, tot just fa uns 15 dies, han començat a fer la recollida porta a porta amb l'empresa Secomsa, que és l'empresa de gestió de residus comarcal. Hem implantat el porta a porta perquè creiem que aquest 25% és molt insuficient. Crec que tota la societat s'ha de conscienciar que estem en una situació d'emergència sanitària, una emergència climàtica, és on estem, i el que cal és conscienciar tothom de que això passa per ser més curosos amb allò que fem dins de casa, que vol dir, doncs, mirar de recollir més selectivament. De moment hem implantat el porta a porta. De moment, doncs, evidentment hi ha problemes puntuals, vull dir, gent que ve a l'Ajuntament, que no els hi hem pagat, que tocava avui recollir els envasos, els hi han recollit, però a poc mirem d'ajustar. En principi, doncs, aquesta acció que hem fet ara, doncs, de moment estem satisfets. Un porta a porta que molts municipis del Baix Camp ho volen implantar també, és una de les iniciatives estrelles al Baix Camp, aquest servei porta a porta de Secomsa, però és això, es troben també potser amb dificultats que encara no queda, per explicar millor, no? Es fa molta tasca de difusió des de l'Ajuntament, de dir aquesta setmana, doncs clar, dilluns són uns envasos, orgànica, residus, està costant aquesta tasca més de distribució? A veure, com a Ajuntament estem al mes de novembre, nosaltres al mes d'agost ja vam començar la feina porta a porta, si em permets, perquè vam anar casa per casa, parlar amb els veïns, a veure on volien el cubell, explicant una mica què és el que venia. Hem fet dos jornades o dues sessions de reunint amb els veïns, que volgués venir, que pogués participar de les inquietuds o dubtes que poguessin tenir. També les dues xerrades han estat penjades, doncs, a les xarxes, amb les qual cosa sabem que hi ha gent que les ha mirat a través de les xarxes. Per tant, hem intentat fer molta pedagogia i arribar a tothom que ens està possible. Només el fet d'anar casa per casa ja fa que arribis a gairebé tothom, que és el que ens interessa. I de moment ja he dit, vull dir, estem força satisfets. Ara veurem què passarà quan d'aquí possiblement una setmana o 15 dies tanquem els contenidors soterrats, perquè ara estem, diguéssim, compatibilitzant els dos sistemes, el porta a porta i encara hi ha les bateries de contenidors. D'aquí una setmana o dues les traurem i potser serà un altre pas i veurem com reacciona. De moment crec que la ciutadania ha reaccionat de forma correcta i bé. Parlant també de medi ambient, també hem de parlar d'una qüestió que ens ha afectat sobretot aquest estiu, la sequera en aquest cas. Vostè també formava part del Departament d'Acció Climàtica. Com ho va viure tot plegat aquesta gestió, no? Com sempre es parla, no?, del pantà del Siurana i de més. Com ho va viure aquesta situació? Bueno, és una situació complicada, i més ara que estem veient que estem ja a finals de novembre i no ha plogut. El pantà de Siurana està al 7%, no arriba al 8%, el pantà de Siurana no arriba al 20%. Realment és una situació molt preocupant cara a la campanya que ve, cara a la campanya agrícola, diguéssim, que començarà, doncs, el mes d'abril-maig de l'any que ve. Només hi ha una solució en aquests moments, que plogui. Vull dir, no només passa aquí a nivell de Camp de Tarragona, sinó que passa a nivell de tot el país. Ja hem vist que hi ha en aquests moments, no sé si recordo malament, 500 o 600 municipis que estan amb una situació d'alerta d'aigua. Sobretot també aquesta sequera també provoca també molts incendis. També els agents rurals han de fer molta tasca, no?, de prevenció en aquests estius també més llargs, no?, i més càlids que estem tenint. Sí, de fet tot plegat, doncs, també, doncs, és una situació complexa perquè el bosc està sec. De moment aquest hivern no recordo que hagi hagut a nivell de Camp de Tarragona cap incendi, però sí que si la situació no reverteix, la primavera que ve serà complexa, serà molt complicada gestionar, tal com has dit, vull dir, cada vegada l'estiu, les èpoques de calor o sequera comencen abans. Recordo que el mes de maig ja assolíem temperatures de més de 30 graus, i ha durat fins al mes d'octubre. Es fa difícil, es fa problemàtic. Tot i així, doncs, cal apel·lar també a la responsabilitat de la gent. Jo crec que sí que hi ha hagut algun incendi, però diríem que gràcies a la gent tampoc la situació no ha estat
molt, molt complicada. Ara, alcalde, ja parlant d'altres qüestions, ara passem a parlar de cultura, festes. Ara vau celebrar o vam poder celebrar la Fira d'Arts aquest mes d'octubre, la Fira d'Arts Escèniques al carrer que arribava a la seva tercera edició. Com han viscut i si també servirà per tenir-ne més properes edicions? Bueno, la Fira d'Arts la vam començar a poder fa 4 o 5 anys, vam estar els 2 anys de pandèmia no la vam celebrar i ara l'hem tornat a recuperar. Realment, doncs, creiem, estem molt contents de que avui en dia molts pobles fan diferents fires, diferents camps, i costa bastant diferenciar-se i fer-te atractiu pel, no només ja per al Muster, sinó per a la gent de l'entorn, perquè al capdavall aquest tipus de fires les montes no només per la teva població, sinó per situar-te, no? Diguéssim, al teu entorn, en aquest cas situar-te des del punt de vista cultural. El Fira Arts, doncs, va ser una programació que hi va haver, si no recordo malament, 12 o 13 actuacions de primer nivell de Catalunya, i jo crec que va ser una fira que va tenir molta participació, va ser, creiem nosaltres, un èxit, i el que sí mirem és de mantenir-la, perquè és allò que et diferencia respecte als altres municipis i ser atractiu, durant uns dies ser un pol d'atracció cultural, en aquest cas, doncs, a nivell de Camp de Tarragona. I cada cop més, alcalde, les festes ja no només són les festes majors com coneixem, sinó que ja durant tot l'any, aquests municipis, no, del Baix Camp, ja gairebé tot l'any ja tenim programació festiva. Estan treballant amb això i també amb les entitats juvenils, perquè no només siguin les festes de Sant Abdó i Sant Senen que es celebren el mes de setembre, sinó també aquesta represa cultural durant en programació durant tot l'any. Sí, no, la voluntat és tenir coses durant, almenys alguna vegada al mes. Tot i així, crec que hi ha tanta oferta que a vegades també t'has de frenar una mica, perquè a vegades la gent dius, molta gent, suposo que et deu passar, i molta gent també, han fet això en aquest poble, no m'interessant, no? Uh-huh. Hi ha molta oferta. Nosaltres mirem de centrar-nos, doncs, sobretot el que és Sant Joan, la festa major que has comentat, de Sant Abdoni i Sant Senen, que és el mes de juliol, i després el setembre Arts. Aquest seria la nostra programació bàsica de festes culturals al municipi. Això no vol dir que de tant en tant, doncs, si es fa alguna actuació, alguna cosa, doncs, complementi aquesta oferta. I sobretot la represa festiva, no?, de la festa major, suposo que també ha sigut un any important, després de molts anys en què s'ha hagut de suspendre, readaptar per la pandèmia. Suposo que enguany fa una valoració positiva d'aquelles festes de Sant Abdó i Sant Senen. Sí, bueno, tots, no només el Muster, sinó tots els municipis, el que hem vist és que aquests 2 anys de pandèmia, doncs, la gent, doncs, tenia, ara veiem que la gent tenia moltes ganes de sortir, tenia moltes ganes de sortir. Per tant, aquest any, doncs, les festes majors han estat molt participatives, els sopars, els balls, les actuacions, doncs, sempre hi ha hagut molta gent a tot arreu. La gent, doncs, en aquesta època pandèmia, doncs, evidentment, si t'estàs a casa, és el mateix que compartir allò que fas amb els teus amics, o sortir, sortir al carrer. I el que sí que s'ha notat és molt que la gent ha participat molt. Per tant, valoració positiva. I aquest pols pot ser un pols atractiu, no?, per poder també fer créixer, no?, el municipi del Muster, poder difondre la seva tasca i poder també, si més no, conèixer el que es fa al municipi, poder quedar-s'hi una mica en creixement exponencial del Muster, que també ha viscut els darrers anys. Preveuen un creixement també del municipi del Muster? Bueno, nosaltres no ens agrada créixer de forma desmesurada, i això ja ho vam patir entre l'any 2000 i 2010, que va ser un creixement que cada any se creixien 100 habitants. T'acaba provocant un col·lapse, un col·lapse de l'escola, que avui en dia encara ho patim, estem pendents de fer una ampliació de l'escola. Ja fa, va haver un creixement, doncs, que va provocar això, també els serveis mèdics, no?, en aquest cas el consultori, i el que sí que volem fer és un creixement, que la paraula que està de moda, no?, sostenible, vull dir, hem de créixer població, sobretot que vingui població jove, que és el que ens falta. Com a municipi tenim mancança d'habitatge per gent jove, per tant és un tema que també hem de treballar, però no volem créixer molt desmesuradament, sinó que créixer de forma sostenible, ja ho he dit abans, i sobretot que sigui el creixement cohesionat, vull dir, que sigui, que realment no es perdi el fet de ser un poble, perquè a vegades molts municipis creixen amb urbanitzacions i hi ha gent que al capdavall, doncs, no s'identifica amb el propi poble on viu. Això és el que mirem d'evitar, no?, que la gent s'identifiqui, que vingui a viure al Muster, s'identifiqui amb el poble on va viure. Doncs, alcalde, ja per anar acabant l'entrevista, preguntar-li pels reptes de futur, ara que s'acaba ja aquest any 2021,
2022, han set aquest 2023 any d'eleccions municipals també, suposo que també ha molts dels deures, no, al cap per poder fer i poder realitzar encara que s'acabi, abans d'acabar aquest mandat. Sí, no, hi ha hagut dos temes bàsics aquesta legislatura passada, que tres, podem, no? Un era sobretot acabar amb la recepció en totes les organitzacions del poble. Doncs amb aquesta legislatura hem recepcionat l'urbanització del Picarany. També vam arreglar el carrer de l'escola, que també era un fet fonamental, no? Que el carrer de l'escola fos digne perquè és l'entrada a l'escola, i també doncs, fer el desviament del trànsit del nucli. Ara, doncs, en aquest moment doncs, tenim un nucli molt pacífic. Se'ns han quedat coses al tinter, diguem-ho així, no? Però, sobretot per la pandèmia. Un dels fets que haurem d'afrontar a la propera legislatura és la remodelació de la plaça Josep Rosselló, la plaça principal del poble. El projecte ja està fet, està redactat, i el que la intenció és tan aviat com comencem la legislatura propera, si tot ens va bé, clar, això ho ha de decidir la gent, no nosaltres. Doncs a reprendre aquest projecte, i l'altre és l'ampliació de l'escola. L'escola ja fa anys, ja ho he comentat abans, no? Que és una escola doncs, que s'ha quedat petita en quant a espais, hi ha el menjador que és un mòdul prefabricat, hi ha dos aules amb mòduls prefabricats, i amb això estem treballant. Amb un projecte bàsic ja estem començant a treballar per poder fer l'ampliació de l'escola. Estarem ben pendents. Àngel Gifré, alcalde d'Almoster, gràcies per compartir aquesta estona amb nosaltres i seguirem aquesta actualitat municipal també al municipi d'Almoster. Moltes gràcies a vosaltres.